Amics i amigues universitàries, ahir es va disputar la segona jornada dels Campionats de Catalunya universitaris per equips en futbol. Recordem que ja tenim els semifinalistes en futbol sala masculí, en futbol 7 femení i en futbol 11 masculí. D'aquesta manera, les semifinals del futbol sala masculí, que es disputaran el proper 21 de febrer al Poliesportiu Municipal de Bellvitge Sergio Manzano, queda de la següent manera: Universitat Pompeu Fabra contra Universitat de Lleida i Universitat Politècnica de Catalunya contra Universitat de Vic. Destaquem que per accedir en aquestes semifinals, el segon i el tercer de cada grup s'han enfrontat i la Universitat de Vic ha empatat amb la Universitat de Barcelona, on finalment han acabat accedint a semifinals després d'una tanda de penals molt equilibrada, on han quedat 4-5. D'altra banda, en el futbol 7 masculí, destaquem que la semifinal es disputaran el pròxim 20 de febrer al camp de futbol de la Feixa Llarga i els emparellaments queden de la següent manera: Universitat de Lleida contra Universitat Pompeu Fabra i Universitat de Girona contra Universitat de Barcelona. I en futbol 11 masculí, les semifinals queden de la següent manera: Universitat Ramon Llull contra Universitat de Vic en la primera semifinal i en la segona semifinal s'enfrontaran la Universitat de Girona contra la Universitat Pompeu Fabra. I com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris.